a categories majors i hem tirat a un ritme que hem pogut aguantar i bé, un circuit més fàcil que el Xàbia, que tenia sols una costera i prou. Avui hem anat en sensacions i com he anat a soles, tranquil·let i a guanyar. Ells també prou bé, però he pogut sorprendre-los i guanyar.